Fa uns dies em vaig anar a fer una ressonància magnètica de control. És una cosa que he de fer relativament sovint i em preocupava que d'alguna manera pogués perjudicar-me, perquè sempre he sentit a dir que si el raig X, que si la radiació... Però com funciona realment una ressonància magnètica? És perjudicial? I per què? Anem a pams! Vivim envoltades de radiació, un tipus d'energia que es desplaça en forma d'ones. La radiació prové de diferents fonts, com el sol o la ràdio del cotxe, i gran part d'ella no suposa cap risc per la salut. Es pot distingir entre dos tipus de radiació. La radiació ionitzant té una energia capaç de modificar els àtoms o les molècules. Per això, quan interacciona amb els éssers vius en dosis elevades, pot danyar les cèl·lules o fins i tot ser letal. No obstant això, no cal demonitzar-la, ja que a dosis adequades i amb mesures de protecció té molts efectes positius, com l'obtenció d'imatges per raig X o per TAC. Per altra banda, la radiació no ionitzant té menor energia i, per tant, no pot modificar els àtoms i les molècules que formen els éssers vius. Però la seva energia sí que pot fer vibrar les molècules i aquesta vibració genera calor. Utilitzen radiació no ionitzant, per exemple, el microones o la ràdio. En general, aquest tipus de radiació no suposa riscos per la salut dels humans i és el tipus de radiació que s'utilitza en les ressonàncies magnètiques. Aquesta prova permet obtenir imatges tridimensionals detallades de manera no invasiva i utilitzant radiació no perjudicial. Com funciona? El nostre cos està format principalment per 4 elements, un dels quals és l'hidrogen. La màquina de ressonància magnètica té uns imants molt grans que generen un camp magnètic que orienta els àtoms d'hidrogen en una direcció. Si us heu fet aquesta prova, i si no us ho dic jo ara, durant l'estona llarga que estàs dins la màquina, vas sentint sorolls de manera intermitent. Aquests sorolls corresponen a ones de radiofreqüència que avisen els àtoms d'hidrogen. I en resposta, aquests àtoms emeten una senyal que és captada per una antena i l'ordinador transforma en imatges. Diguéssim que quan s'apaga la radiofreqüència, l'hidrogen torna a la posició inicial, deixant anar un sospir d'alleujament. Doncs l'energia alliberada en aquest sospir és exactament el que capta l'antena. La ressonància magnètica funciona especialment bé pels teixits tous, és a dir, per les parts on no hi ha os. Per això és molt útil per obtenir imatges del cervell, la mèdula espinal o els músculs. Com he dit, la prova genera un camp magnètic molt potent. Per això, abans de fer-la, cal retirar tots els objectes metàl·lics o que puguin generar un cert magnetisme. Molt potent vol dir que quan la màquina s'engega, una cadira metàl·lica podria sortir volant. Busqueu vídeos. O no. En alguns casos, com el meu, cal la injecció intravenosa de contrast per obtenir millors imatges. A mi em posen Gadovist, un preparat químic basat en el gadolini, que és un element de la taula periòdica. El contrast millora les imatges i dona informació sobre la funció i el metabolisme de l'òrgan que s'està analitzant. Com és el procés de fer-se una ressonància magnètica? Un cop estàs canviada, si vols veure la preparació, mira aquest vídeo. T'estires sobre una mena de placa plana i et posen un coixí sota les cames. En cas que necessitis contrast, et punxen el braç. El contrast no entra immediatament, sinó en el moment just de captació de les imatges perquè s'elimina molt ràpidament. És un líquid fred. A mi em dóna una sensació com metàl·lica que no sé descriure. Després et tapen amb una manta, cosa altament recomanada perquè a la sala fa molt fred. Taps a les orelles, uns coixinets per mantenir el cap a lloc i una màscara que es diu bobina de crani, que és la que fa les fotos. També tens una piloteta a la mà que pots apretar en cas que t'angoixis molt o que alguna cosa no vagi bé. Jo tanco els ulls, intento respirar de manera pausada i tranquil·la i procuro que no em molesti tot el cos. Spoiler, no me'n surto gaire. Això sí,
Cal molta paciència per fer-se aquesta prova, ja que normalment et passes una llarga estona dins del tub. Jo m'hi he arribat a passar més d'una hora i t'has d'estar immòbil. Tot i que també us dic, amb la mandra que faria haver de repetir la prova, no mous ni un dit del peu. I això és tot. No us negaré que després d'haver estudiat algunes proves mèdiques, poder experimentar-les en primera persona és per mi una fantasia. Disculpa. Sempre i quan no siguin doloroses, clar.